Avui entrevistarem les versàtils, dues amigues, dues activistes culturals de Reus i la comarca potents, l'Antònia Ferrer i la Carme Andrada, que són les responsables dels dissabtes de música i poesia al Centre Cívic Gregal, però de moltes altres coses més. Bon dia, Antònia. Hola, bon dia. Bon dia, Carme. Bon dia. Doncs a veure, comencem pel principi. Les versàtils, d'on surt aquest nom? Com neix la idea aquesta de tenir un nom, o per què us poseu un nom? Quan ens vam reunir per formar aquest equip, no? de dissabtes de música i poesia, que és una continuació de tota la tasca ingent que ha fet la Montse Ferrés, a la qual li donem les gràcies per tots els dissabtes de música i poesia que ella ha organitzat al llarg del temps. Doncs, gràcies, Montse, si ens escoltes, vam pensar que ens havíem de dir d'alguna manera. Sí que el nostre debat, que va ser molt curt, ens vam posar d'acord de seguida, girava al voltant de la paraula vers, d'acord? Potser hi va haver un intent de posar versicle, no? Com a cicle de versos, però vam acordar, hi va haver una segona proposta, la proposta la va fer la Carme, de dir potser que ens diguem versàtils. La veritat és que versàtils dona aquest joc de canvi, no? Que les versàtils ara som nosaltres, però potser en un moment donat serà altra gent i també una mica el recorregut del que estem fent pot anar canviant. I a més conté la paraula vers, i això va fer que ens decantéssim per unanimitat amb aquest nom, les versàtils. Els dissabtes de música i poesia, explicava l'Antònia, provenen d'una cosa que ja havia tirat endavant la Montse Ferrés, però això realment com neix? Quina és la idea que hi ha al darrere? Qui ha involucrat al darrere? Qui us crida vosaltres? I ara us en podeu fer càrrec vosaltres? O qui en el seu moment va cridar la Montse Ferrés? Sí, la Montse Ferrés doncs, va fer una crida. A mi em va fer una crida i jo li vaig dir, dic, a mi em sembla, jo sola potser no tenia ganes, tampoc no estic acostumada a fer masses coses sola i sempre m'agrada compartir. I bé, va ser quan va sorgir la figura de l'Antònia, amiga i excompanya d'institut durant molts anys, i vam dir, vinga, si ho fas tu, jo m'hi poso. I ella devia dir el mateix, si ho fas tu, m'hi poso, i doncs bé, ens hi hem posat. Cal dir que aquesta activitat és una activitat que neix amb la Montse, però neix en realitat de l'Associació de Veïns Reus Nord, i que la veritat és que és un orgull que a Reus tinguem, potser n'hi ha d'altres i no ho sabem, però que tinguem una associació que fomenti la poesia i la música un dissabte al matí. És a dir, que és una esperança que una associació de veïns s'impliqui en això. És una esperança de present i de futur. També afegir que hi ha una persona darrere de l'Associació de Veïns de Reus Nord que dinamitza i creu cegament amb el projecte, que és el Josep Lluís Maduell, que ens ha donat suport amb tot, tal com feia també amb la Montse. És a dir, ell ha cregut en aquest projecte de fa molt de temps i vaja, ens hem sentit molt acollides, no, Carme? Sí, molt bé, amb el Josep Lluís, molt bé, perfecte. Una cosa que també volíem dir, que a vegades se'ns escapa, sí que és poesia i música, i nosaltres hi hem afegit com un component també per fer una mica aquesta transversalitat que ens agrada de la qüestió artística. I també valorem i donem valor al cartell. És a dir, el cartell que proposem cada mes, que és un cartell diferent, mirem que sigui un cartell d'un artista plàstic de quilòmetre zero. Mirem també, i llavors també en parlem. En aquest acte no només presentem les persones fa referència que recitaran, o els poetes, i els músics, sinó també volem fer referència a l'artista plàstica que ha fet el cartell o que ens ha donat la imatge per fer el cartell. Mirem de fer d'eixamplar una mica el terme de poesia i música cap a les arts plàstiques. La creativitat en general i la creativitat
a casa nostra, no? Perquè, clar, la gent que recita, no sé si els poemes també sempre són d'escriptors de casa, en tot cas ara ho explicareu, però doncs sí que és, no? Es veu al darrere com la voluntat de potenciar això, no? Tota aquesta creativitat que hi ha a casa i que es tracta de donar-la a conèixer i es tracta de fomentar-la i es tracta de potenciar-la. Sí, pel que fa als artistes, volem també dir-ne el nom. Ara, com que només hem fet 3 dissabtes de música i poesia, no caldrà que m'allargui, no?, amb això, però el primer cartell va ser de la Fina Baciana, que també és el roller que anuncia els dissabtes de música i poesia, doncs també està fet a partir d'una pintura de la Fina Baciana. El segon cartell és d'una artista de Vilaplana, que es diu Dolça Mújico, Huguet, i aquest tercer cartell d'aquest dissabte vinent, que serà el dia 10 de gener, és de la Montse González Papiol, i tots artistes propers, força propers. I doncs això, els autors que hem treballat fins ara van presentar els dissabtes de música i poesia amb el Gabriel Ferreter, el següent va ser el Joan Margarit i ara serà Joan Salvat Papaseit. I esperem que aviat les dones també brillin com a poetes, perquè ha estat per qüestions d'organització, doncs la cosa ha anat així. El primer, amb el Gabriel Ferreter, ho van fer l'Antoni Baciana, la Raquel Estrada i el Jordi Vinyals, poetes, tots ells, tots 3 de proximitat i anomenats els poetes inacabats. I el segon, de Joan Margarit, el vam recitar el Jaume Salvat i jo mateixa, amb l'Abril Oliveres, que ens acompanyava al clarinet. En el primer ens acompanyava la Mar Martori al piano, i ara aquest tercer tenim el Pol Domènech, la Lídia Juncosa, el Jordi Martí, l'Agnès Toda, que també faran la seva intervenció musical i la poètica, amb Joan Salvat Papaseit, de moment. Sí, volia dir una cosa sobre el quilòmetre zero, i és que el quilòmetre zero no és només exactament la gent de Reus i Baix Camp, també ens volem obrir cap a les comarques properes. Sabem doncs, que, per exemple, a la Conca hi ha un grup molt potent de poetes, rapsodes i músics que fan coses, la gent de l'Ebre, etc. Quan volem Priorat, també, diem quilòmetre zero, no volem dir només Reus, Baix Camp. Sí, donar sortida, obrir pas. Obrir pas també amb altres comarques properes. En qualsevol cas, però, les versàtils se cenyeixen només als dissabtes de música i poesia o les activitats de les versàtils van més enllà? El que passa que no ho fem com a versàtils, sinó com a persones individuals, no? O amb d'altres col·lectius, que sou actives. Passa que coincidim, l'Antònia i jo coincidim en 2 col·lectius més. Un és Reusenques de Lletres i l'altre és el Safareig Poètic, em sembla que són els 2. Per a banda d'aquests 2 col·lectius en els quals també coincidim i col·laborem, doncs l'Antònia ja ho explicarà, ella té una dinàmica molt associada al teatre, cosa que jo no tinc. Jo potser tinc un altre tipus de dinàmica associada amb una altra línia també de poesia i de música, que en tot cas ja ho explicaríem. Doncs a veure, anem a explicar tot això. Jo que tinc la veu una miqueta enrogallada després de les festes, però bé, vosaltres potser no tant, vinga. I com que sou les que heu de parlar. L'Antònia, tot aquest àmbit teatral que deia la Carme i d'altres projectes que puguis tenir, fes-nos en 5 cèntims per saber què ens tens preparat amb aquesta veu magnífica que tens, que ja saps que en un acte va venir una persona que va venir a dir-te he vingut només per sentir-te tu. I ho vaig trobar magnífic, perquè realment és que la teva veu s'ho val. Bé, jo he d'agrair al Francesc Cerro, no?, perquè he fet cursos d'interpretació de text amb ell, aquest recorregut que he tingut, no?, i un de les actuacions que han estat, que jo no m'hauria pensat mai, va ser l'últim al Teatre Fortuny amb el CAER, no?, que van celebrar els 20 anys del CAER, que allò sí que va ser
ser un repte per mi perquè era molt més teatralitzat, però el tema de fer de Rapsoda m'agrada moltíssim i la veritat és que sí, hem tingut recorregut i especialment amb l'espectacle Les filles del vent, doncs, que és un espectacle al voltant de l'Avellana que fem amb el Jaume Salvat i el Joan Martínez, que és l'acordionista, doncs hem tingut un projecte llarg i molt enriquidor i interessant, no? A banda d'això, ara de moment, com a Rapsoda no tinc cap projecte, però com a Antònia Ferrer, perquè és veritat que les versàtils som les versàtils dels dissabtes de música i poesia, estic al col·lectiu de Reusenques de Lletres i sí que us puc avançar alguna coseta. Avança. Bé, el dia 19 de novembre vam presentar el llibre Reusenques a escena, que era un recull. Ja sabeu que a les reusenques se'ns proposen uns projectes i llavors les reusenques que volen s'hi apunten. Llavors en aquest llibre es tractava d'escriure petites obres de teatre, ens vam aventurar amb el teatre. Llavors la presentació es va fer el 19 de novembre i a partir d'aquesta presentació, ara el dia 27 de febrer, si no m'equivoco, es llegiran tots els textos al centre de Calmassó. Es llegiran tots, potser no, però una mostra dels textos perquè la gent en pugui conèixer el que hi ha i a més ho llegiran, no nosaltres, jo en el meu cas dirigiré el meu text, que el llegiran dues persones de molta proximitat, que de moment no dic res perquè just comencem a assajar. Doncs aquest és un dels projectes que serà les lectures teatralitzades en directe, però lectures teatralitzades dels textos de les reusenques. I al setembre sí que hi haurà la representació de 4 de les obres, de 4 obres que se seleccionaran del llibre al Teatre Bartrina. I aquest és un projecte interessant per poder representar. Altra cosa, doncs, tenim en comú amb la Carme la presentació d'un llibre d'una ebrenca, que és la Carme Abril, que ha escrit el llibre L'amor és, entre parèntesi, impossible. I jo, en principi, que ara recordi, no tinc res més. Vull dir que el tema de preparar, de dirigir el meu text per 2 persones, ara pel febrer, ja crec que em portarà molta feina. També tenim un altre projecte amb reusenques, que no sé si puc anomenar, que sortirà una publicació, i també col·laborem, no, Carme, amb això? Sí. Però ja està, ja en tot cas ja se'n parlarà. Sí. És més d'escriptura que de parlar, aquesta vegada. Sí. Bé, però la qüestió és que cap de les dues, em sembla, se sap estar quieta i, per tant, encara que hi hagi aquests projectes ja previstos, segur que n'aniran sortint d'altres i bé, que després d'aquests n'aniran sortint d'altres, això per descomptat. El que sí que volia dir és que si abans he anomenat el Francesc Cerro, doncs també vull anomenar la Rosa Mateu perquè és amb la persona amb qui treballarem més estretament amb tot això, aquests projectes teatrals, sí. I la Carme ha de presentar un llibre, de fet, no sé, explica'ns tot el que... Sí, bé, a banda de presentar el meu llibre, me'n recordo d'aquell escriptor espanyol que deia: yo he venido aquí para hablar de mi libro. Doncs jo no he venido para hablar de mi libro, però bé, ho puc explicar, no? Doncs bé, presento un llibre de poemes, el presentaré el 25 de març al Centre de Lectura i el 25 d'abril a l'Espai 1009, que és un espai, és una sala d'exposicions que dirigeix l'Helena Pedrell, i és un espai doncs, que m'agrada estar presentant coses. Parlant d'aquest espai, doncs, també, així com l'Antònia doncs, està una mica encarada, focalitzada per la seva formació també i per la seva disponibilitat i el seu talent, està enfocada cap al teatre, a mi estic més enfocada cap a la presentació de llibres. És a dir, una de les coses que, a part de l'activisme, una de les meves aficions, si puc dir, és enfonsar-me dintre d'una lectura d'una altra. És a dir, investigar, esbrinar què hi ha al darrere d'aquella lectura
I això és una de les coses que més m'agrada. I una de les coses que més m'agrada és presentar llibres dels altres. Jo ara em presento un del meu i bé, me'l presentarà una altra persona, però a mi m'agrada fer això. I això doncs bé, ho faré també el mes de març, al mes de gener, al final del mes de gener. Presentaré un llibre que en aquest moment no m'he apuntat el nom, però està relacionat amb la filla de la bòbila. La filla de la bòbila, a més, li vaig dir que sí de seguida a la persona perquè vaig pensar les bòbiles, ni que no parli de les bòbiles del Baix Camp, però la bòbila és una figura, és una imatge arquitectònica molt familiar per nosaltres, no? I bé, li vaig dir que sí, és una novel·la i li presentaré també a l'Espai 1009. Després tinc en projecte altres presentacions, però potser, com que està una mica així, tampoc no voldria comprometre'm. I el que sí que vull parlar és d'un acte, d'un recital de poesia i música que farem a Riudoms el dia 17 de gener. A més, que connectava molt amb això que has dit tu al començament d'en Gaudí, perquè d'això també hi haurà una persona que farà referència a aquesta catalanitat, a aquesta militància per Catalunya i pel català de l'arquitecte. El dia 17 de gener formo part d'un col·lectiu, a part d'aquests que hem esmentat, un col·lectiu que és Poetes i Músics per la República, que, tal com diu el seu nom, va sorgir amb el procés, bé, va sorgir amb les sentències i aquest col·lectiu va fer molts recitals per tota Catalunya, però per aquí baix al sud no va arribar a gran cosa. Bé, arribar a un recital de Poetes i Músics per la República justament a Riudoms, a l'any Gaudí. I hem triat Riudoms per la figura emblemàtica de l'arquitecte universal i català. En aquest acte hi ha alguns poetes de per aquí, o rapsodes de Riudoms, no de per aquí, de Riudoms concretament, i d'altres que venen del Maresme, de Girona, de Lleida, etc. I bé, és un acte al qual també tots esteu convidats, serà el dia 17 de gener a les 6 de la tarda a la sala multiús del Casal de Riudoms. Per tant, tenim activitats culturals de diferent índole, en les quals esteu implicades les dues, perquè tot això, com us neix? Heu estat sempre tan activistes? Ara teniu més temps i ara feu més coses? Com ho veieu? Jo personalment en l'àmbit laboral sí que ja vaig desenvolupar, no? I vaig poder desenvolupar habilitats, diríem, que vas descobrint al llarg del temps. Potser fa molts anys no, però de sobte se't desperta la necessitat d'haver-te de formar en aquests altres aspectes perquè em van convidar a formar part del batxillerat artístic de l'institut i això em va suposar un canvi a la meva vida, de debò, sembla, ostres, doncs va ser així. Llavors, a partir d'aquí i a partir de les formacions vaig anar descobrint tota una sèrie de coses. Sí que és veritat que ara que estic jubilada puc dedicar-me més profundament a treballar tot això que estem fent o a crear, però em considero una mindundi, que diuen, de col·laborar, de provar i de créixer si es pot en algun moment. Una mindundi, però, perdona, si tothom fes com vosaltres dues, el país segur que aniria d'una altra manera, No, segur que aniria d'una altra manera. Volia comentar amb això de l'Antònia. Clar, jo amb ella vam ser companyes a l'Institut Jaume I de Salou, una colla d'anys, i llavors l'amistat que tenim es va teixir a partir de la feina, de la professió, de l'ofici. Quan tu has dit, és que abans ens dedicàvem, el nostre activisme cultural el dedicàvem a l'institut, activisme pedagògic. Cal dir que ella i jo ens van donar un premi a nivell de Catalunya. Bé, jo vull dir que la Carme Andrade és el meu referent, Us van donar un premi per l'aula d'acollida,
que, a més, o sigui, ara, no me'n recordava tot això, però que jo, ara que estem així en petit comitè, que aleshores estava treballant a la Pell, vaig anar parlant de diferents projectes que es feien per la llengua i estava parlant del que vosaltres estàveu fent a l'aula d'acollida. Sí. O sigui que és curiós el que té la vida, no? Que jo llavors que estava parlant del vostre projecte sense conèixer, però o sigui, el coneixia pel que havíeu fet pel que s'havia publicat del que havíeu fet, no? Doncs això, no? Que al final, mira, acabem aquí juntes i us acabo entrevistant, és també com un orgull, no? Ostres, jo que havia estat parlant de vosaltres i de com de bé fèieu les coses, doncs resulta que heu continuat fent coses, heu continuat fent moltes més coses bé, molt bé, i bé, és que destaqueu com a mínim a la comarca del Baix Camp, no? Aquí sí, més enllà ja no sé, però doncs aquí sou un puntal, no? Un referent des del punt de vista cultural, i és magnífic que hi hagi a la ciutat persones com vosaltres. Tant de bo totes les ciutats tinguessin algú com vosaltres, no? Totes les comarques. Seria fantàstic. I no sé si alguna coseta més de de totes aquestes coses que heu anat fent, alguna anècdota que vulgueu explicar, que ens queda un momentet. Jo més que anècdota, no, que hi ha una altra presentació que també hi estem implicades, no només com a Antònia i Carme, sinó com a safareig poètic, perquè no hem parlat del safareig poètic, però ara ha fet 10 anys i hem estat des del començament també del safareig poètic. Tenim una presentació d'una companya que viu a Barcelona, però és filla de Reus, que presenta un llibre singular. És un llibre de poemes, però és un llibre singular perquè és una poesia molt experimental, una poesia que va més enllà del quotidià i del que veiem normalment, no? I també la presentarem al Centre de Lectura. L'autora és Mònica de Dalmau, Mommerts, perquè la seva mare era a Alemanya, i el llibre es diu Ull diu. Ull diu. Que si tu mires, dius ull diu l'ull. És clar, l'ull és la mirada, no? És que és molta cosa. I amb un títol tan curt, doncs hi ha una intensitat i una profunditat interessant, i això també ho presentarem al Centre de Lectura el dia 17 de març. I segurament que se'ns escapen coses. Sí, jo volia comentar una cosa, ja que has anomenat el safareig poètic, és que el dia 10 de maig el safareig també serà en els dissabtes de música i poesia amb un espectacle que es titula Dues direccions, que va sobre el tema del suïcidi, i vull dir que el safareig també és molt present amb nosaltres, no? Com a enguany ha fet 10 anys. Sí, hem fet 10 anys de safareig, i crec que el safareig poètic a Reus també és un puntal, és un referent, que segurament hi ha d'altres i també ens agradaria conèixer-los, perquè de vegades ho diem. Segur que hi ha grups en algun lloc, o a Reus o a Baix Camp, que fan poesia i que intenten també explorar el pensament a través de la poesia, i no els coneixem, i també ens agradaria. No? Bé, si algú té interès a participar al safareig poètic, per perquè fer una mica en què consisteix spoiler, això del safareig poètic, no? Us trobeu? Sí, llegiu poesia? fem jams poètiques sota un tema, i es decideix un tema sobre el qual buscar poesia, escriure poesia, per dir-la, per compartir la teva poesia si és que ets poeta, i es fa un cop al mes. Ens trobem ara actualment al Casal Despertaferro, un dimecres de cada mes a les 7 del vespre, que ara han avançat l'hora, i el proper serà el dia 21 de gener. Que el títol o la crida que es fa per a aquesta trobada és Noms propis. Llavors, doncs això, el safareig ja fa 10 anys que funciona. Penso que, Carme, tu te'n recordes que es va fundar amb l'any Vinyoli. Amb l'any Vinyoli. Sí. L'any Vinyoli va haver una trobada de gent interessada per la poesia, i no coneixia encara ningú del safareig, i jo hi vaig anar, i va ser a la plaça de la Farinera, a Teïna. Ens vam trobar, va venir un especialista que ara és amic nostre, que per cert serà un dels que em presentarà el llibre, espero, que és el Pep Solà, que és un especialista en Vinyoli, i en aquella trobada del Teïna de fa 10 anys
parlant del Vinyoli va sorgir la idea doncs, de potenciar, de motivar la gent de cara a la poesia, va sorgir el safreig poètic. Perquè què s'aconsegueix llegint poesia? Bé, el que és interessant és que es dona a conèixer autors, es dona a conèixer l'obra que fa els companys que escriuen, perquè hi ha companys que llegeixen la seva poesia i hi ha molts altres companys que busquen poesia a l'entorn d'aquell tema i llavors tu descobreixes poemes, descobreixes autors i comparteixes aquesta afició, no? I aquestes ganes de continuar llegint, de continuar buscant, de moment, i compartint amb persones d'altres comarques. La Carme abans ha anomenat els de la Conca i una de les activitats que vam fer en aquests 10 anys va ser trobar-nos, fer una jam compartida amb els companys de Montblanc, amb els companys de Poboleda, de Molins també, sí. I Ulldemolins, potser. Sí. A Ulldemolins hi ha un grup també de gent que es reuneix. També es va convidar els de les Terres de l'Ebre, però no els anava bé per dates de poder venir, no? I llavors això fa que ara, alguns dimecres, els companys de Poboleda han vingut al Casal d'Espertaferro o nosaltres també anem amb aquestes altres jams, no? L'interessant és que qualsevol persona pot venir, s'hi pot apuntar, si li agrada doncs continua, i fins i tot hi ha hagut gent que escrivien poesia i han trobat un punt on poder donar a conèixer, on poder compartir i atrevir-se a llegir la seva poesia. No? I atrevir-se a publicar, perquè enguany tenim un company que publicarà i ell sempre ho diu, jo publicaré gràcies a l'acolliment que he tingut del safreig poètic. Perquè el que és interessant tant en safreig poètic com els dissabtes, que la veu se me'n va cada vegada més, els dissabtes de música i poesia, és això de potenciar la poesia, que és aquest gènere, ja ho sabeu, no? Sí, elitista. Sí, però elitista no perquè estigui de classe social alta, sinó perquè, sí, exacte, perquè la gent llegeix poca poesia, però potser quan te la llegeixen o quan t'hi pots apropar d'una altra manera és més fàcil la poesia, és més fàcil apropar-t'hi, perquè clar, precisament aquí vinculant-ho amb la música, no? La poesia té una part molt musical que llavors potser pots entrar d'una altra manera, pots entendre la música, entendre la poesia d'una altra manera i això fa que funcioni tot millor. Sí. Amb això que dius de la música, no? També ha estat un espai al safreig perquè joves o persones grans, perquè el Xavier ja és transmet la poesia, no la seva perquè ell no escriu, la de cantautors o de poetes, no? La canta, i llavors també compartim la música. Ara, a l'últim jam que jo vaig anar, al Casal d'Espertaferro van venir una colla de joves, que ara no me'n recordo com es diuen, però va ser molt bonic perquè van compartir també cançons, potser no eren d'ells, no? Però també estaven relacionades amb el tema, que era l'ànima. Vull dir que hi ha com una barreja molt interessant i després no només ve gent del nostre voltant. Per exemple, els dissabtes de música i poesia podríem dir, és que clar, venen els vostres amics. No, és que ja no coneixem moltes persones de les que assisteixen, no? I aquesta mena de taca d'oli amb un tema que sembla ser que mou moltes persones, doncs és d'una gran satisfacció. Ens quedem amb tot això, la propera trobada aquest dissabte a les 12 del migdia al Centre Cívic Gregal de Reus, amb Joan Salvà Papaseit. Moltes gràcies per tot el vostre activisme, per tota la vostra passió, perquè en el fons és una passió adreçada als altres, o sigui, vosaltres també, però no només a vosaltres, no? I per tant això és mira, magnífic. Si fas coses amb la Carme no és adreçada a nosaltres, és adreçada al món mundial. Vull dir que això és fantàstic. Doncs això és fantàstic, moltes gràcies. A tu. A vosaltres. A vosaltres.